com es diu obertament, no està tot el peix venut, sinó que evidentment doncs, estem justament aquí doncs, per tractar una mica de... En el marc d'aquesta campanya electoral, dilluns a la tarda, el PSC va fer un acte a l'Auditori de Vandellòs en el qual hi va participar el socialista Joan Ruiz, número 2 a la llista del PSC per Tarragona a les eleccions generals del 20 de novembre. Ruiz va incidir en que votar el Partit Socialista en aquestes eleccions és votar el model de societat justa que ha costat tants anys de construir. Votar el Partit Socialista és defensar el model que tant ens ha costat durant 30 anys de construir. Una escola de qualitat per tots els nens, és votar per una sanitat pública de qualitat, la nostra sanitat, la catalana, l'espanyola, és la tercera millor del món, fins ara ho era, és defensar que la gent que queda a l'atur tindrà un ajut, és defensar que els joves que es volen independitzar tindran un ajut, és defensar que les dones maltractades seran recolzades per les institucions públiques, en definitiva, és defensar un model de societat just per tothom, on el que és important no és si tens més o menys diners, sinó si ets una persona. Amb els eslògans dels caps de llista de Tarragona, Francesc Vallès i de Barcelona, Carme Chacón, Ruiz també va fer referència a la importància d'anar votant aquestes eleccions per tal de que la ciutadania pugui escollir en mans de qui deixa el país. L'acte que es va celebrar a les 8 de la tarda a l'Auditori va comptar també amb el Parlament de l'alcalde del municipi, Alfons García. Jo crec que el que és important és doncs, que entenguem doncs, que hi ha un determinat de forces polítiques, un determinat tipus de forces polítiques doncs, que la gent està molt fidelitzada al seu vot,